Sabeu que us observeu i esteu al·lucinats, Hola, em dic Àlex Riveras i tinc 16 anys. Hola, em dic Pau Seix i tinc 16 anys. Hola, em dic Jenny Jordi i tinc 12 anys. Hola, em dic Clara Brusset i tinc 15 anys. Hola, em dic Anya Rosa i tinc 16 anys. Hola, em dic Sofia Jiménez i tinc 16 anys. Hola, em dic Pau Oliver i tinc 15 anys. Hola, em dic Icar Batalla i tinc 14 anys. Hola, em dic David Bartolomé i tinc 14 anys. Hola, em dic Bernat Agil i tinc 17 anys.